El desig de volar és un somni que la humanitat ha tingut des de fa molts anys. En la nostra experiència podem aconseguir fer-ho igual que fan els ocells, aprofitant corrents d'aire dinàmiques, tèrmiques, confluències i núvols que ens aspiren cap a dalt. Som en Joan Portella i em dedico a fer vols en parapent. L'empresa que tenc es diu Parapent Biplaça Menorca i oferim aquesta experiència a qualsevol persona que s'atreveixi a experimentar la sensació de volar sense cap tipus de motor, només aprofitant corrents d'aire ascendents. En ser una empresa afincada a Menorca, tenim obert tot l'any. No només ens dedicam a fer vols en els turistes que quan venen, sinó que molta gent de Menorca ja experimenten aquesta experiència perquè ho han ja assimilat. L'activitat que realitzam és respectuosa amb el medi ambient, ja que no empram cap tipus de motorització, no causam cap impacte de lo que són residus, ni contaminació acústica, ni utilitzam materials per poder-ho realitzar. O sigui, som totalment innòcua pel medi ambient. Molta gent em diu que no s'imaginava que Menorca fos així, perquè és quan realment entenen lo petita que és la illa i lo rica que és de vegetació, lo verda que és. Sobretot molta gent de fora es pensa que és més seca i és una illa que té molts de boscos i també poden veure tot el contorn i les diferents zones que existeixen. És una manera única de conèixer Menorca.